Montcada ja té nou alcalde. Álvaro Gonzalvo ha assumit este dimecres la vara de comandament del municipi, convertint-se en el primer alcalde de Compromís de la història de la ciutat. El relleu es produeix en compliment al pacte de govern signat amb el PSPB a l'inici de la legislatura. La veritat és que molta responsabilitat i molt d'orgull. Ser alcalde és el més gran que li pot passar a un veí de Montcada, una persona que ha crescut en la nostra ciutat i avui culmina un pacte, un any d'alcaldia en la que assumiré l'alcaldia de Montcada. Molta responsabilitat, molts reptes de ciutat, però ja en el cabet a la faena n'hi ha molta feina a fer i anem a posar trellat i molt de treball a esta ciutat. En la seva primera intervenció com a alcalde, Gonzalvo ha mostrat el seu compromís amb Montcada i amb els projectes de futur del municipi. Evidentment, la vivenda és una problemàtica de la nostra ciutat. Anem a sol·licitar a la Generalitat Valenciana que declare Montcada com a zona tensionada, però sabem i som conscients de les moltes reivindicacions que els veïns ens transmetissen respecte a la neteja, l'estat de carrers, i hem de donar aquest impuls en un treball conjunt, en un treball que no és fàcil, però sé que s'hem de posar a ello. I també, evidentment, complir una reivindicació històrica en les bandes. Montcada necessita un auditori, una ciutat de 22.000 habitants és una anomalia i, per tant, anem a començar aquest camí, anem a encetar aquest projecte que és il·lusionant i que conjuntament ho anem a treballar. A l'acte han assistit representants de Compromís, entre ells el síndic de les Corts, Joan Baldoví, que ha destacat el valor simbòlic d'esta nova etapa. Avui és una alegria per a Compromís, avui és una alegria per a tots els que des dels pobles defenem un projecte valencià, de la terra, apegat a les nostres arrels i que en definitiva vol transcendir en el temps. I sense els alcaldes, sense les regidores i els regidors, aquest projecte no seria possible. També hi ha estat present la portaveu de Compromís a la Diputació de València, Dolors Jimeno, que ha traslladat el seu suport i alguns consells al nou alcalde. Era molt important avui per a nosaltres vindre a donar suport a Álvaro, el nou alcalde de Montcada, perquè efectivament Compromís som un partit valencianista i un partit que ve del territori i un partit profundament municipalista i això és el que promulguem també des de la Diputació i sobretot des de la base, des del que és el valencianisme que pensa en el territori, en les persones i en la vida de tot el món. Per això el discurs d'avui d'Álvaro també ha sigut tan enriquidor i sobretot tan esperançador. Un alcalde jove, un alcalde que té una visió de futur i un projecte molt bo per a Montcada i esperem que ho porte endavant tal com ha dit. Després d'11 anys amb Amparo Orts al capdavant de l'Ajuntament de Montcada, enceta una nova etapa política amb Álvaro Gonzalvo com a alcalde fins al final de la legislatura.